Avui hem vengut aquí, a Sort del Correu, de Manacor, per parlar d'aquesta planta, d'aquest arbre, del vimer. El ritual del vimer, que se duia a terme a la matinada, en sortir el sol el dia de Sant Joan, és un dels elements o un dels rituals distintius, únics i exclusius de Manacor, que desgraciadament i sortadament ja no se du a terme des de l'any passat. En aquest arbre hi passaven els al·lots afectats de trencadura, llavors aquella branca se tornava a ferrar i per Sant Jaume miràvem si la tanyada aquella s'havia tornat a confegir, si tornava a créixer, i això volia dir que aquell al·lot estaria guarit de trencadura. És la màgia de Sant Joan. La matinada i vespre de Sant Joan se feien moltíssims rituals, se recollien moltes herbes que tenien virtuts curatives. També volien dir, que pot sorprendre molt, que no només hi havia el vimer de Sort del Correu on se duia a terme aquest ritual, també hi havia el vimer de Camprababó, una altra finca de Manacor. Hem pogut xerrar amb gent que va viure també, que feien exactament el mateix ritual del vimer. També volien dir que una altra forma de curar els al·lots afectats de trencadura a Manacor era una curandera que li deien na Maria Riera, Maria de la Cabana, de mal nom. Aquesta dona es deia la Cabana i les famílies que tenien infants afectats de trencadura li duien l'al·lot, però ella no curava amb un vimer. Ella curava la trencadura aplicant un plomet a damunt la panxa de l'al·lot i els embenava durant cert temps mentre deia una oració. Ara que som a Sort del Correu, també volen dir, ara que hem vist aquesta parra, que hi havia una superstició relacionada amb la parra i el dia de Sant Joan. Quan sortia el sol, el dia de Sant Joan, n'hi havia que s'afrellaven per la cara fulles de parra. S'afrellaven per la cara perquè deien que així els hi sortien mancorrues. Bé, ara que hem vist aquest xiprer, volen dir que abans aquestes bolles que fa xiprer n'hi havia que quan tenien morenes o quan tenien mal de queixal se posaven la bolla de xiprer a la butxaca de darrere, la butxaca esquerra de darrere dels pantalons, perquè deien que fugia aquell mal de queixal, etc. Hi ha diferents versions, si havien de ser 3 bolles, si havia de ser una, però el fet era aquest. I també volen recordar una anècdota referida a les figueres de moro. Normalment les figueres de moro se sembraven darrere la casa que donava escul en el nord, no? per tenir-la recordada a la casa. I quan qualcú deia, oh, que van de bones aquestes figueres de moro, deien, perquè senten passar el rosari. Clar, sentien passar el rosari i per això deien que anaven bones.